Avui, què faria 6 mesos? Un poema de Vicent Andrés Estellés. Ara, que és ben de nit, filla meua, voldria netejar-me bé els ulls, ja saps, amb aigua i sal, rentar-me bé els ulls i llevar-me les mans, fregant-les després en un rastrell ben aspre, filla meua, i posar-me darrerament a escriure't. Així, senzillament, com qui es menja una poma, com qui es rasca un genoll, com qui xiula al capvespre. Tot així, filla meua, així, en aquest racó de la casa en silenci, la casa sense tu, filla meua. Ja no sé què et vull dir. Jo no sé si et vull dir quelcom. Jo no sé res. Jo només sé que vull parlar amb tu. Romandre així, tota la nit. Tota la nit. Tota la nit. Aquesta nit sense tu, filla meua. Oh, quina nit més gran. Ja saps, la nit dels homes. I així estic. I t'escric paraules, coses i coses. Coses. No sé ben bé què són. Altres vegades tinc el desig d'agafar un paper i esgarrar-lo, sense adonar-me'n massa, pensant en tu. Com si el veiés, filla meua, en qualsevol banda. Mentrestant, van caient papers. Trossos menuts de paper. No sé, coses. Ara faria això. Trencaria papers. Trencaria paraules. Cada vegada fent els trossos més menuts, més petits, petitíssims. Oh, i més petits encara. Deixant-los caure al sol, per damunt dels taulells. I així, una hora i una altra. Tota la nit així. Tota la vida. Tota la nit. Tota la nit. Ai!